Molt bona nit, amics i companys del Far Friki de l'Empordà i benvinguts a l'anàlisi de la Secret Invasion. Hola, Pibe. Hola, Felip. Què tal esteu? Hola, com anem? Molt bona nit. Bona nit. Doncs aquí estem analitzant aquests capítols, ja ho sabeu. Avui ho fem un dissabte, normalment serà els divendres. Ens vam moure perquè era Sant Joan i vam dir, fem un dissabte que la gent estarà més disposada a escoltar-nos i anem a analitzar una sèrie que en teníem ganetes. Esto de los Skrull ens feia il·lusió. Molta. Moltíssima. A més, aquest primer capítol, si voleu, fem una visió general. Sí. El primer capítol promet. Vale? Ha d'acabar d'arrencar, la sèrie ha d'acabar d'arrencar, però promet emocions fortes. Ja Pibe, com sempre... capítol ja vam quedar com atuïts al final i jo crec que n'estarem més encara. Anem a fer una petita anàlisi, saps? Un petit allò... Ràpidament, què t'ha semblat? Nota ràpida. Nota ràpida, 7-8. 7-8. Felip Prim? També jo estaria amb un 8, 8 i mig, va. 8, 8 i mig. D'acord. Doncs ja tenim la nota ràpida. Doncs ara anem a fer l'anàlisi del capítol. Tenies imatges, Pibe? Sí. Vinga, els comencem a posar? Pues Vinga, va, mételas i vamos aquí a tope. tenim... Ja se'n diu entrar a l'aire ràpid, eh? A tope, vinga, va, pim, pam. Comencem per la primera imatge que ens mostra aquesta sèrie. Tenim moltes ganes de veure aquesta sèrie, el primer que ens trobem és això. Pam! Amb aquest intertítol que ens recorda una mica els que sortien també a Civil War i tot plegat. En David va aclarir-me el tema. En David no li ha acabat de convèncer, em sembla, aquest primer capítol. Ja ens diràs coses. Bueno, ens trobem a Moscou i diu, en l'actualitat, no? Present day, en el dia d'avui. No especifica gaire res, però més endavant sabem que a Moscou estan celebrant el Dia de la Unitat Popular. I això ja ens dona pistes de quina data pot ser. La Dia de la Unitat Popular, que és una festa nacional que se celebra a Rússia i se celebra cada any el 4 de novembre. Per tant, falta saber de quin any. No sé, alguns diuen 2024, els altres ja van al 2025. Aquesta fase Marvel ens costa molt ubicar les produccions cronològicament. Almenys a mi em costa força. No sé vosaltres què en penseu. Però... Home, és que Marvel ja no està donant dates fàcilment i ara és com, sí, ja lo sabràs tu. Sí. No sé, és raro. No, jo és que no és el que dius tu, com que ara no costa molt de situar-nos, no m'he parat a pensar ara on pot estar situat, més o menys. Bueno, no sé, així com abans, 2025, sí, tot apunta que és el 4 de novembre de 2025, però com que tampoc ho diuen del tot, més val l'esperança. Recordeu que evidentment passa després de tot el que va passar a la fase 3, i la fase 3 acaba el 2023, per tant... sí, ho va dir. Vale, doncs ja està, 2025. 4 de novembre del 2025, ja tenim la data exacta que passa aquest capítol. El Dia de la Unitat Popular ens dona moltes pistes. L'única pega és això, la cronologia, perquè jo estava revisant les altres produccions de Marvel i la veritat no sé ni com posar-les, No sé ni com posar-les cronològicament, però bueno, ja irem fent. Anem tirant, va. Bolt. Primer personatge que ens trobem és l'Everett Ross, que està parlant amb l'agent Prescott, que li notifica atacs globals a tot el planeta, que són organitzats pels Skrulls. Ell parla de Bogotà, parla de Múnich, i està convençudíssim que darrere hi ha els Skrulls. Aquesta escena, ens serveix bàsicament per situar-nos la història. I ja està, per saber què ens trobem. El que em sobta d'aquest... el que després vaig veure és que el doblador no és el mateix. No sé si us hi vau fixar. Sí. Que la veu de l'actor no és el mateix. Llavors, no sé si era una pista o no era una pista, però mira, està ben lligat. Ja sabeu que Ross és un ex-agent de la CIA, que l'última vegada que el vam veure és a Wakanda Forever, que va ser despatxat, desposseït del càrrec per la seva exdona.
I ara ens el trobem aquí i sabem que és un Skrull. La pregunta és, des de quan? O és que l'Everett Ross està a Wakanda, el real. Clar, aquí ja no quadrava perquè, clar, sabem que al final de Wakanda va ser detingut per la CIA. Clar, jo al primer moment va ser, hòstia, Witten Ross, i vaig pensar, no, calla, si teòricament està detingut aquest home. No, detingut no, el van alliberar les Dora Milaje. Bueno, el Dona Milaje, bueno, sí, clar, però bueno, que estava per allà, però no quadrava que tornés a treballar per la CIA, saps el que vull dir? Sí, ni per S.H.I.E.L.D. Bueno, per S.H.I.E.L.D., ni per en Fury, ni per la Hill. Era una mica estrany. A més, recordem que és l'exmarit de la Valentina. Vull dir que la Valentina ja es devia olorar alguna cosa, no? Si fos un Skrull, no sé, penso jo. Menuda sorpresa m'han portat amb aquesta dada. Una curiositat d'aquesta primera escena és que, segons va dir el director també, tota la primera escena aquesta del carreró fosc, que va trobar-se amb aquest altre agent, es veu que està inspirant en la pel·lícula El tercer home, del 1949. Si mireu el tràiler, veureu que gairebé l'escena és la mateixa, que comença pel carreró fosc i si ho compares, doncs sí, realment s'hi va inspirar el director. Així es quedem que aquest sabem que és Skrull. Sí. I que el real està a Wakanda? O segrestat, però clar, és que... O por ahí. Comencen forts canviant-se a un dels personatges que ja coneixem. Perquè això ja t'estan dient... Ningú és el que et penses, eh? No te vayas a flipar, però toma, ala. Ja. Fa por. No, però aquest el pots entendre més que sigui un Skrull, per això. Perquè el tens apartat de la vida pública i dius, bueno, doncs pot ser que ho sigui. I de fet ho era. Vinga, va. Fins i tot la seva exdona és Skrull i quan el van segrestar era per tot això, perquè recordem que tenen el poder de leer les mentes i... També tens raó. Que serà el problema d'aquesta sèrie, perquè, esclar, serà tota l'estona, tindrem el dubte aquell de... No, ens començarem a menjar la olla. Sí, serà com... I sí, aquí no podràs fiar de ningú. Començarem a veure Mephistos, però en forma d'Skrull. És el que anava a dir. Aquí haurem de vigilar que no ens vinguem amunt amb les teories i amb les nostres d'olla que som especialistes i no comencem a teoritzar. L'únic que sabem que quan els maten, teòricament es converteixen en Skrulls, no? En el que són. Sí, que és el que li toca a ella. Sí, fins que no els matin, que llavors ja parlarem amb les següents imatges, però... Jo no em crec ni això. El què? Sí, no. Sí. Sí, perquè perd la capacitat d'aguantar la transformació, Marcos, això sí. Per força, quan moren, es tornen a convertir en el que són, amb els Skrulls o... Capaços d'haver inventat alguna droga per mantenir la forma. Sí, ja t'ho dic que no. Que ya lo he visto en otras series. Esto pasa. Que no. Tu no has vist picar. Però sí que és veritat, tant els còmics com aquí, quan es moren, al cap de res, de segons, es converteixen altra vegada en Skrulls, però pocs segons, potser 2-3 segons i ja tornen a ser Skrulls altra vegada. No, ja veurem. No me fio. Jo ja dic, jo en aquesta sèrie no em fiaré de res. No, de res. La veu de Bozzy. Ja. Sí, tens tota la raó, Vinga, continuem o què? Vinga, va, mete-li. Títols de crèdit. Polèmica, Aquí hi ha hagut polèmica. Polèmica, correcte. Aquí hi ha un follon, La gent li agrada la polèmica gratuïta sense venir a cuento, Recordem que aquests títols de crèdit es van fer amb intel·ligència artificial. Evidentment, a darrere hi ha tot un seguit de gent que li diu a la intel·ligència artificial què ha de fer i com ho ha de fer. Això també està clar. Però, al final, el resultat ha quedat això, que tot i el treball de l'equip creatiu, qui ha realitzat al final l'últim treball ha sigut el de la intel·ligència artificial. Per tant, en el context aquest de vaga de guionistes, que una de les coses que es queixen és, bàsicament, de la utilització de les intel·ligències artificials per fer guions, doncs no sé si prou gaire dient fer servir aquesta entradeta utilitzant aquest tipus d'intel·ligències. Però aquí hi havia la idea, era que volien mostrar aquesta... O sigui, ara mateix la intel·ligència artificial el que està fent és simular ser un humà, intentar fer feines que fa un humà, intentant simulant-ho i encara no ho aconsegueix. I queda en aquest terreno inquietante, ¿vale? I llavors, què volen fer? Volen simular. Els Skrulls estan simulant ser persones i no acaben d'anar bé. O sigui, intentava fer un joc amb això. No ho trobo pas malament i també us dic una cosa. A nivell d'intel·ligència artificial hem d'estar molt al loro perquè canviarà moltes feines, però això passa sempre amb la mecanització. Quan va venir
i ja van dir, ara haremos las cosas sin animales, con tractores. Ui. Ara haremos las coses amb un teler mecànic i només era un tio, no hi haurà 30 tios al teler. Ui, que nos quedamos sin trabajo. Sempre hi haurà, amb la industrialització o l'evolució humana, canvis de feina. I hi haurà feines que s'han d'existir per existir unes feines noves. Sí, això està clar. Històricament ha passat sempre. Intentar tenir por d'això és intentar tenir por del progrés i és, mira, és el que hi ha. No, però el que diu en David, no? Que és una idea pel concepte, per la repercussió, també veig que lliga bastant amb la secta. Bueno, jo no ho he trobat malament, ja està bé, fins a cert punt, no? Si no se n'abusa ni no se fa un mal ús, però... Bueno, no, aquest és el debat. Us ha agradat per això, l'entradeta? No, sí, no m'ha desagradat. És curiós, és aquest... Que raro. I és que és el que volien trobar. O sigui, volien aquest que raro. Per tant, per mi han aconseguit el que volien. De fet, és que això ja lliga molt amb el tipus de sèrie que és. Sí. Està molt bé. No, a mi també em va agradar força, aquesta entradeta. Està molt bé. Vinga, anem a l'espai. Next. Ai, no, home, no. Qui ha quedat aquí? El senyor Parns. Mira que podies posar la imatge de Encuentros a la tercera fase. Imatges de ET. Mira que podies ficar imatges, Fins i tot alguna d'Expedient X o alguna cosa així. Sí. Mira que tenies imatges per fotre. ET, també podíem haver posat ET. Bueno, teníem Shield, després Sword, que ens va durar de Nadal a Sant Esteve, Sword. I ara tenim Saber, l'estació espacial. Aquesta estació espacial de Saber, des que d'on ve Nick Fury, ja la vam veure en el tràiler de The Marvels. Sí? Jo us pregunto, és el mateix lloc on te vam veure Nick Fury en els postcrèdits de No Way Home? Sí, han dit que sí. Suposo que sí. Han dit que sí. A mi m'agrada perquè... A mi no em lliga, que sigui al mateix lloc, ja us ho dic ara. Sí, han dit que sí. No sé si Sword l'havíem vist per fora, però la nau aquesta de Saber ja ho sé que s'hi ha diferenciant, perquè ja sabeu que jo tinc el toc i tinc la tendència i la influència dels còmics. Però la nau o l'estació de Sword dels còmics és clavada aquesta. Clavada. Jo, veient això de la Saber, estic esperant que hi hagi l'altra estació espacial, la Ganar, i que tindrem Saber i Ganar, i en Jordi Hurtado a la segona. A la Ganar. 18 minuts. Marcos, tenim 16 persones. D'aquí moment en quedaran 6 anant bé. O es doblarà. Us explico una cosa. A mi no em lliga que sigui la mateixa, perquè en la postcrèdits ja us ho diré, a la postcrèdits de No Way Home es veu un Fury dintre de la nau, però està plena d'Skrulls. I en principi la seva missió és anar a buscar un territori, un planeta en què els Skrulls hi puguin estar. Això és una estació espacial terrestre. Sí, que estan muntant per protegir... Bueno, però jo penso que són col·laboradors, deuen ser científics també, són molt bons científics també els Skrulls. A saber. Ja ho sabrem. Són les coses que ens han d'explicar. Sí, ho acabarem sabent, però ja ho veurem. Ja ho veurem, a veure. Recordeu que... sí, potser m'equivoco. Això que diu en David és raó, O sigui, és el projecte per defensar la humanitat. Sí. Ho compro. No, és que hi ha un moment que el president dels Estats Units com parla... Sí. Estava montando Saber i ja s'ha ido d'ahí, sí. Sí, ens parlen, que en Fúria ja fa temps que està en aquesta estació espacial treballant-hi. I diu que ha estat fora durant anys, o que no sé que si durant tots aquests anys, si només ha estat aquí, o ha estat aquí i també ajudant els Skrulls a buscar un planeta. No ho sé. El que no ha estat a la Terra, això està clar. Això està clar. Després de la mort de Tony Stark, se n'en va anar i no sabem on ha anat. Sí. No sabem on ha anat. Bueno, el que dèiem, aquesta hi ha un guinyo, això, contra la tercera fase, el senyor Barnes, Expedient X... Vale, aquí la primera crítica que tinc jo en aquesta sèrie ve en aquí mateix. Vosaltres no creieu que no baixa massa ràpid en Fury de l'estació espacial?
Home, què vols? Ja sé que està gran, però va amb un ascensor, no? Què vols, que baixi? No, vull dir, que baixa, em refereixo que, jo què sé, per exemple, a mi m'hagués lligat més o m'hagués agradat més que hagués baixat després del que hem vist a l'última escena. Que servís com a detonant d'aquell baixés. Allò que el truquis i li diguis, mira, és que hi ha Skrulls, per què no baixes, collons? Fa 30 anys que els tens a la Terra, segons ens han dit. I has de baixar ara que et truquen? Però t'ho justifiquen molt, jo crec que t'ho justifiquen molt bé, a nivell de dius... jo no volia que baixessis tu, perquè a més és com... No feia falta que baixessis, jo me n'en puc encarregar de tot, vale? Tu has baixat perquè ho ha demanat aquest, si no, no baixes, vale? Perquè tu ja no ets el Nick Fury que volíem. És a dir, no et vull aquí. I quan acaba el capítol dius, hòstia, és que no queda més remei que sigui ell. Ho han argumentat d'una manera molt correcta i jo crec que si no... O sigui, si hagués trigat més a baixar, hagués baixat com amb un motiu que no era. Ara és un... Nick Fury no baixa per venjança, baixa per demostrar que ell encara és en Nick Fury. Ja, però a mi hagués funcionat molt més que hagués baixat després. Perquè ara baixa, és la primera escena d'ell. Baixa, hola, ja sóc aquí, m'has trucat, ja he baixat. Tio, però fa molts anys que estàs a dalt a l'estació espacial i els Skrulls estan fent maldats, segons ens han dit, ja fa anys que estan fotent atemptats i tot. Però és ara que estem descobrint que estan fent maldats, no antes. Ja, no sé. No sé. A mi em va xocar una mica que baixés tan ràpid. A les ulleres. Filip, primer, et sento una mica tallat, eh? No sé tu, Marco, si el sents igual o sóc jo. Jo també he sentit un talladet. Però una mica refregidot. Vinga, següent. Bueno, baixa, retrobem en Talos, que és quan comença tot. Aquí ens assabentem que la dona d'en Talos, la Soren, és morta. I el que dèiem, que sembla que els Skrulls es volen apoderar del planeta ja amb una tàctica que fa 30 anys que dura. Com el veieu, aquest retrobament? Jo l'he trobat una mica fredot, Vols dir fredot? Fred. Ah, vale. Bueno, no, sí, és que tampoc és que crec... O sigui, bé, no vaig parar gaire atenció. Que és una cosa que en aquesta sèrie has de fer, mirar-ho tot. Jo la tornada d'en Fury a mi em va grinyolar una mica. Ja us ho he dit abans. No acaba de ser del tot intensa del que m'esperava, però bueno. Pues jo la veig bé. Sí? Sí. I el prim? Sí, estava fent els canvis ja amb l'ordinador si me sentiu més bé. Ara et sento millor, eh? Sí. És les ulleres que et donen cobertura. Què et deia, perdona, que us havia perdut perquè no... En Pibe deia que la trobada entre en Talos i en Nick Fury l'havia vist freda i que li feia vergonza i que pensava que la sèrie és una merda. Les dues últimes coses no els he dites, cabron. És el que ens donen a entendre tant en en Talos com la Maria Hill, que estan ressentits perquè es van sentir abandonats quan ell marxa. O sigui, se senten abandonats per ell i no entenen com va desaparèixer i ha estat tants anys sense tornar a la Terra. Jo entenc que és això, no? Que ja estan contents de veure'l, se n'alegren, hi ha aquesta estimació, doncs clar, hi ha una mica de ressentiment. I la Maria Hill també li diu, clar, en aquest sentit. Sí. I li retreuen que està vell 2 o 3 cops en tot el capítol, Està molt vell, tio, està vell, Li diuen 2 o 3 cops, de manera explícita. Però això és el típic, vale? Ja tornem a fer una pel·lícula amb gent gran retirada per demostrar-te que els viejos aún mandan. I això ja és un argument que ja hem vist no una, sinó 4 o 5 vegades. Per tant, no sorprende. Sí, està clar. I entre la Marvel també ho hem vist, amb en Ojo de Halcón, que ja estava com más mayor para el trabajo. No que estigui gran, però clar, o sigui, per fer el que ha de fer, per això el paso de testigo. Per aquest tipus de feina, sí. Bueno, aquí els veiem com es saluden de la manera Skrull, tocant-se al front. Continuem. Coneixem el segon president de l'MCU. El primer, recordeu que era aquell que vam veure Iron Man 3, el president Ellis, que fins i tot recordo que tenia un carrer a WandaVision, un carrer a l'Avinguda Ellis. Aquest actor es diu Dermot Mulroney. No crec que l'hagin contractat per fer aquests 2 minuts. Crec que el veurem capítol rere capítol i aquest tindrà un paper destacat, aquest president. Jo crec, perquè recordem que després d'aquest ja sabem quin president vindrà. Tenim en Ross.
el Thunderbolt Ross. Però perquè aquest és un Skrull. Jo crec que sí. I en Màquina de Guerra també. Bueno, Màquina de Guerra ha entrat 2 minuts també per poder guanyar el seu Emmy i ja està. Tots dos són Skrulls. Per mi ja ha sortit massa. Després ja parlaré a la meva secció, però que el president és un Skrull, ja t'he dit jo que sí. Jo també ho penso. És que aquí farem moltes juguesques, de qui ho és i qui no ho és. Ens ha faltat fer una secció del ¿Quién es Skrull? Bueno, aquesta la podem fer. Com el ¿Quién es quién? Però amb Skrull, saps? És a dir, tiene malas intenciones, tic, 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 i vas tachant i així surten. Que ens ho diguin al xat de les personatges que han sortit en el primer capítol, qui penseu els nostres espectadors, els nostres seguidors, que és un Skrull. El president dels Estats Units ha dit jo que sí. En War Machine, jo president hi posaria la mà al foc. El president sí. Ara, jo aposto per War Machine. El president, mira, fins i tot diria, al igual el president no, però War Machine sí, i per això rebotarà el president. Ahí lo dejo. War Machine... Home, War Machine és l'assessor amb tot això de l'estació espacial. Però, clar, és que aquí el cosí de l'Antonio en War Machine, saps? Per mi que és clar que ell és l'Skrull. T'ha agradat el xiste sutil, Sí, l'hem pillat. L'hem pillat. Bueno, doncs no sé. Jo crec que sí, que és Skrull... Jo ja et dic, el president Ritson, que es diu president Ritson, jo aquest el tinc... Vamos, m'hi jugaria hasta calés, que és un Skrull. En Rhodes no ho sé. Però mira, si en Rhodes ja li veig hasta les oretes de punta i tot. No ho sé. Però si no té molt poca de que els hem de veure més, segur. Perquè en el tràiler sortia Rhodes parlant amb en Fury. També sortirà. Sí. Com el llaç que és del govern ha de sortir més. Bueno, doncs parlem de més personatges que surten, perquè ens han presentat a molts personatges. Vale, vinga. Vinga, Sonia Falsworth, agent de l'MI6, o cap de l'MI6, el que seria la M a James Bond. Aquesta és filla o neta, això no ho sé, d'en James Montgomery Falsworth, que és un dels Howling Commandos que van sortir a la primera pel·lícula del Capitán Amèrica. Als còmics, aquest personatge es converteix en Union Jack i la seva filla es converteix en Spitfire. A veure, dubto que en veiem tant un com l'altre. Jo també ho crec. Potser una menció. El soldat, el que està al costat del soldat d'hivern, a l'última pel·lícula de Spider-Man hi havia una foto que sortien els High Commanders i era la mateixa foto que també surten aquí a la sèrie. Aquí a la sèrie, no? No hi ha pressupost per fer fotos, per tant van aprofitant aquella. No, però estan bé aquests detalls. Això, bueno, el que vam parlar amb en Pibe, que el personatge aquest d'ella no existeix, diguéssim, en els còmics, però aprofiten el cognom i de seguida trobes una referència. Sí. També es fa una referència a Far From Home, quan li diuen en Fury que a la batalla a Londres en Mysterio li va destruir un pis molt car. Està enfadada. Li va destruir un pis. I també li diu... Perquè us preguntareu què és aquest senyor de la foto blanc i negre, no? Sí. Claro. És que li diu a Fury que un home negre a Moscou només pot ser ell o el fantasma de Paul Robeson. En castellà diuen, jo crec que de manera estúpida, Marvin Gaye. Però la versió original diuen Paul Robeson. Qui és en Paul Robeson? És un actor, és un músic estatunidenc que, per les seves opinions, estava molt proper a la Unió Soviètica. Les seves opinions polítiques estaven molt encarades al socialisme. Va viatjar a la URSS moltes i moltes vegades i també va ser perseguit pel macartisme americà. O sigui que aquesta referència... És a dir, un home negre a Moscou només pot ser un Fury o pot ser ell. És que, aviam, canta com una almeja, aviam, amb tot el meu respecte. I tant que canta. I a més, quan va pels carrers es va trobant aquells personatges que no saps ben bé per què se'l miren, per què el veuen. I després, al final... Bueno, no ho sé. No ho sé, perquè aquells personatges que es troben anant passejant... És el... La nena amb la pilota, aquella noia al banc amb el xicot...
el tio del bar... És el cap dels Skrulls. Sempre. Sí. Jo crec que alguns poden ser Skrulls, alguns poden ser agents secrets de la tia aquesta. No sé. A més, no veig el cap dels Skrulls fent de noia i morrejant-se amb un altre només per passar desapercebut. Ja, és això, però després al final surt com si fos ell. Bueno, No sé. anem per aquesta. És un Skrull, aquesta? No. Aquesta no. No. Aquesta no? Aquesta no. Vale. Jo també pensava que no, però avui ja no ho penso tant. Ja tens dubtes? Ja tinc dubtes. Ai. Que jo crec que la sèrie aquesta ens hi trobarem, Que veus molt clar que potser no. Cada setmana canviarem d'opinió, ja ho veuràs. Cada dia. La setmana que ve ja veuràs. Cada capítol. A cada capítol. Per cert, ara que ens parlen de la persona que parla amb ella després quan en Fury l'espia. Qui és aquella persona que parla amb ella? Sabeu que en Fury posa un dispositiu, una càmera en aquell mussol? Sí. I després, des del seu quarter, des de la seva habitació, des del seu... que sigui, veuen la gravació. I no em vaig saber, no he sabut trobar qui era la persona que parlava amb ella. No, bueno, un col·laborador seu, no saber. Va, correcte. Bueno, alguna cosa més? No. No, aquí no, aquesta imatge. No. Vinga, ara, els Skrulls. Quin és el pla dels Skrulls malvats? La base, quin és el pla? La base la tenen en una central nuclear, perquè ells són immunes a la radiació atòmica. Molt convenient. Moltíssim. I no recordo si els còmics també ho eren. Si se sap si són immunes a la radiació. Ara això no... No sé si es comenta. Me'n recordo. I han creat com una mena de societat que es diu New Skrullos, que seria doncs, la nova Skrullos, que és el nom de la capital que tenien al seu planeta. Jo n'he vist pocs per intentar envair la Terra. Però això és el que estan allà. Deu d'haver-hi també un New Skrullos Manhattan, un New Skrullos... o no ho sé, o és una de les bases, perquè també hi ha una cosa que no quadra, perquè quan al principi la primera escena diu es que hay muchos, no lo sabes, pero hay un montón. Sí. Al igual no hay tantos, porque realmente tampoco había tantos. No? És com... Això que em diu la Bona Merda és veritat, perquè diuen 286 quilòmetres, si no mal recordo, i si tu calcules seria més o menys la distància que hi ha de la capital russa a Txernòbil. O sigui, més o menys la podíem situar a Txernòbil. Podria ser, no ho sé. Curiós, la conya. Bueno, el seu líder és aquest que teniu a dalt a la dreta, que és en Gravik. En un capítol n'he tingut prou perquè em caigués com el cul, Ja us ho dic. Ja veu. Vull dir, pel bon personatge que fa, no perquè em cau malament l'actor, sinó perquè... Ho fa molt bé, perquè el seu personatge de ràbia. Correcte, és això. En un capítol m'ha destarotat, ja em cau malament. Ho fa molt bé tots els actors que han fet d'ell, perquè hasta la niña con la pelota hi ha un moment que dius, que ràbia de niña, que hòstia tiene. Sí, està clar. I la pregunta, és un Skrull aquest? Sí, aquest sí, no? Aquí, sobre el que jo, David, clar, pensa que vaig trobar molt bé la referència. Clar, pensem que Capitana Marvel passava als 90, i aquí, com molt bé diuen, han passat 30 anys. Clar, hi ha una part que està farta d'esperar que teòricament els hi trobin un planeta, un lloc on viure, i d'aquí aquesta part rebel que estiguin emprenyats i han dit, sí, ara ens farem amb la Terra. Jo crec que és per això. Simplement ja hi ha aquest grup rebel que s'han emprenyat i han dit, estem farts d'esperar, doncs ja ens farem la Terra nostra i punt. Jo suposo que a mesura que vagi passant la sèrie veurem més grups rebel arreu del planeta, perquè si no... No? Sí. Però com molt pocs. Jo estic d'acord amb això, Em sembla... Espera't, aquí. Què? Em sembla una excusa de merda. Sí, és una excusa de merda perquè al final... Bueno, jo intento trobar-hi la raó. Però més o menys va per aquí, Sí, és això que argumenten, però a mi m'ha semblat també, dius, vale, o sigui, tios, pues marcha, o sigui, te dejo yo en mi casa, porque mientras buscas piso, y es culpa mía que no encuentres piso. O sigui, amb el merder que tenen a tot el planeta per reubicar totes les persones que han tornat del blip,
perquè ara vinguin aquests i també s'hi vulguin quedar. Dius, home, tio. Sí, aquí és com... No hi ha lloc per tanta gent, De fora vingueren i de casa traqueren. O sigui, tio. el títol català de la sèrie seria aquest, Seria aquest. Per cert, ara que dius el títol d'aquest capítol es diu Resurrecció. Ai, què vols dir? Que al final... No vull dir res. No vull dir res, però me'n vaig adonar després de que el nom del capítol, Resurrecció. Si vols, jo et dic d'on ve. D'on ve? De Nick Fury que torna. Sí, no? Deu ser això. No, perquè Nick Fury estaba muerto. Era la lápida de Nick Fury. Murió en el Capitán América 2. Sí. Para todos los efectos, murió en Capitán América 2. Sí. Bueno, aquests Skrulls han muntat aquesta agrupació que es diu Americans contra Rússia, que el nom està... Bueno, no s'hi han matat gaire buscant el nom. Sí, jo imagino. Però, bueno. Hem de fer un nom que reflexi que els americans estan contra Rússia. Què fem? Sí. Què sí que... I ja està. Molt explícits són. Home, són Skrulls. Vale, i la segona crítica que tindria jo, perquè la primera és la tornada de Nick Fury d'aquella manera que no m'ha acabat de convèncer, la segona seria, a veure, si aquests Skrulls tenen èxit i aconsegueixen que hi hagi una guerra nuclear entre Rússia i Estats Units i que la vida al planeta s'acabi, què viuran en un planeta mort? No, perquè la radiació no els afecta i els permet fer créixer els aliments. Quins aliments? Sí quedaran cremats els aliments. No, home, no, perquè... No tots els científics quedaran morts, amb una guerra termonuclear. Minúcies, detalls que tu no saps veure. No ho sé. Jo veig una errada en el pla. És a dir, matarem a tothom amb una guerra termonuclear, no hi haurà cap ésser viu que pugui continuar vivint. A veure, bàsicament, en una guerra termonuclear s'atacaran els objectius principals que són els forts, on hi ha la força. No atacaràs a Austràlia, perquè igual a Austràlia dius, què hi ha a Austràlia? Nada que m'interesse. No atacaràs a Àfrica, perquè diràs, a Àfrica no tinc enemics amb armes que em puguin fer mal. Atacaràs a Estats Units i Rússia, llocs que podrien rebatre la teva moment d'aixecar-te. O sigui, què fas? Pegaos entre vosotros y cuando estéis hechos mierdas, voy yo y os remato. Sí, però la radiació no entén de fronteres, Però és que és igual, o sigui, quan ells vagin a bombardear i se carguen tota Rússia, tota Europa i tot esto, ells ja poden marxar sobre lo que queda del planeta i quedar-se-lo. Sí, però no podran viure. Bueno, sí que podran viure perquè no els afecta la radiació, però no tindran res per poder cultivar ni menjar ni res, que tot estarà mort. Se'n poden anar a qualsevol lloc que no hagi sigut atacat per la radiació, perquè és el que te torno a dir, o sigui, Rússia no tirarà bombes a Àfrica, perquè no hi tenen amics, i Estats Units tampoc. Per tant, vamos para África y como África no tiene armamento poderoso y nadie los va a defender porque no queda nadie para defenderlos, me quedo a África para cultivar. No ho sé, a mi també això em grinyola molt. Ja, perquè és massa rebuscat. Bueno, al final lo fácil sería, pues robamos una nave y nos vamos, ya está. Es que al final... Sí. No ho sé. Bueno, el que veiem és que no només copien el físic, sinó que també copien la ment. Amb aquests aparells que ja vam veure a la pel·li de Capitana Marvel. Sí. Doncs, bueno, veiem que hi ha tot un seguit de gent posada en aquests aparells, que també trobo que n'hi ha pocs. Sí. Però, bueno, ja irem... A veure, és el primer capítol de 6. Potser volem que ens expliquin moltes més coses del que ens han explicat. Però, bueno, jo he de dir que hi ha coses que engrinyolen. Va, què més? La nena. Encara, jo trobo que no hem aprofundit gaire en aquest personatge encara. No, la seva situació. Sabem que és filla d'en Talos i de la Soren, però que treballa amb en Gravik. N'estic convençut que amb aquest personatge veurem un gir o un doble gir. Vull dir, l'evolució d'aquest personatge serà canviant constantment. Crec jo, no sé. Clar, perquè ella tenia molt clar una cosa, després quan li va dir es que tu madre murió por culpa de ellos, va fer un petit canvi a estar en el lado, diguem lado bueno, però sense saber si és el lado bueno, ¿vale? Al lado d'en Talos, i després al igual descobreix alguna cosa que diguis, pues no. A més, els ha donat una pista que al final no ha sigut una pista. Sí, te voy a ayudar. No ha ayudat nada. Sí, però no sé si ha sigut culpa seva, que és a dir, els he enganyat, o ha sigut en Gravik, que ha vist més o menys què passava i... En Gravik s'ha enfilat i ella acabarà sent una espia
dels Skrulls, veiem. Ell tirarà cap a la banda, diguéssim, dels terrícoles de Nifuga i serà un espia. Almenys el seu personatge, que també existeix en els còmics, era un espia Skrull. Sí, clar, aquí també, clar, és que és una sèrie d'espies. I és una sèrie que ens despistarà per tot arreu. I ara mateix no sabem si ella ha sigut els que els ha enganyat o ella ha actuat ja enganyada per en Gravik o per la gent d'en Gravik. Això tampoc ho sabrem. Vull dir que potser ens pot esclatar el cap, al final. Sí, no, aquí hi ha molta cosa per pensar. Dius, què creieu? Bé. O sigui, creieu que ha sigut aposta o sense voler? No, jo crec que ha sigut enganyada per en Gravik. Sí, jo també. Ha sigut aposta. Aposta, tu creus? Sí, perquè Gravik li haurà dit que ya te has visto con tu padre. Pues, no, pues tú mataste a mi madre. No, yo no maté a tu madre, fue tu padre que hizo tal. Hòstia, no, pues me ha dicho esto. Eso ja ho veurem. Hòstia. Bien. L'escola. No, a mi no me foteu, jo no he fet res. No, però això sense voler crees escola, tu, sense voler. Sí, acaba afectant. Tira. Tiro. Vinga, i amb en Gravik treballen... Bé, cadascú escrull el que vol, Ja, respirem fons. Continuem. Sí. Vale, amb en Gravik treballen 3 Skrulls que els han rescatat dels còmics. El que tenim a dalt, a l'esquerra, és en Pagon, que és la mà dreta de Gravik, és l'Skrull que li dona els diners a la guia per comprar les bombes. En els còmics, aquest és el primer Skrull que en els Avengers troben infiltrat, que és amb el cos d'Electra. Sí? Us en recordeu? Sí. Però, mira, foteu-lo fora, tio. Aquí, un respecte. No. Doncs aquest és en Pagon, que és el primer Skrull que van trobar en els còmics. Si us recordeu d'aquella pàgina final, que sortia l'Electra morta a terra, que convertia en Skrull, que la teniu aquí també. El segon, el de dalt a la dreta, és la Kriga, que és una variant d'un Super Skrull als còmics manga de Marvel. Qui sap què passarà o si passarà alguna cosa, Clar, evidentment. Això només és la referència i prou. I l'últim, que és el de sota, que és en Circau, que als còmics és un soldat Skrull que va adoptar la identitat del president Richard Nixon. Amb aquest nom, en Circu, o Cirxu, és aquest. Ara ja veieu que el dibuix també ja és dels antics, dels anys 70, i per tant és el que va agafar la identitat de Richard Nixon. 3 curiositats dels 3 personatges aquests. Què més? Talos i Fury segueixen la pista de les bombes i els porta a un Skrull infiltrat, que és aquest senyor que teniu a baix amb la barba, que abans ja l'havien vist enxupat a les màquines, aquestes màquines que et deixen com sedat. L'havien vist abans, doncs aquest és el que trafica amb les bombes. Què jo penso? Amb tanta tecnologia Skrull, de debò necessiten un traficant de bombes brutes? Sí, perquè no volen que sigui tecnologia Skrull. Volen que sigui tecnologia humana perquè aconsegueixin la pista, connectin tot als humans. Però si tu ets un Skrull i tens una tecnologia avançada, no pots fer una bomba? Bruta no, he de fer-la igual. Perquè si no es notaria que no és igual. És l'excusa que et posen, ¿vale? De base, sí. Per mi és una excusa de merda que els Skrulls ara puguin quedar amb el planeta. Perquè, a veure, senyors, en cap moment ningú té un puto comunicador per trucar a un guardián de la galàxia o alguien similar i dir, hazme de taxi. És que en 30 anys ningú ha pogut connectar amb altra galàxia per dir-li ei, una coseta que t'anava a dir. En 30 anys ningú... Tenim un planeta lliure per aquí? Sí. A veure, hem vist un colló de planetes que es podien fer servir a Guardianes de la Galàxia perquè hi vigin els Skrulls. Per dir, mira, me dejáis este rinconcito aquí, ya me ocupo yo, ya voy farmeando, lo que sea. O sigui, realment la premissa de la sèrie és una mierda. L'excusa per justificar per què els Skrulls eren bons amb la Capitana Marvel i ara tenen que ser malos és una mierda. I la culpa és de voler fer el giro de no, son buenos. Si te haguessin dit, son refugiados de su propia gente y su propia gente se los quiere cargar, ya estaría arreglado. Y no tendrían cap problema.
Bueno, de fet, la pel·li de Capitana Marvel ja eren així com refugiats, eh? El que passa que no els perseguien amb ells. Però eren d'una altra raça. Si hagués sigut una guerra interna dels Skrulls, una guerra civil, lligaria més. Lligaria molt més i ho tindries arreglat. També és veritat. Però bueno, la van cagar amb el guió de la Capitana Marvel en aquest sentit i ara estan fent una sèrie intentant fer la Invasió Secreta, que és un còmic xulíssim, i intentan, vamos a hacerlo así, pero como podamos. I estan fent coses que te tienes que tragar i creer. Sí, està clar. Jo aquestes 2 o 3 coses que he vist, dic, bueno, ja els accepto, perquè, cony, és la història i ja està, però sí que es podien haver explicat d'altres maneres. Llavors també tenim, mentre lluiten amb aquest, no sé si, quan ja en Fury ja sentat a la cadira de Lluís XVI, parlant amb aquest el traficant, no sé si us ha recordat molt Pulp Fiction. La manera de parlar, la manera de fer. Bueno, clar, és que Nick Fury, abans de ser Nick Fury, havia sigut el... Clar, evidentment. Però jo me l'estava mirant i dic, joder, tio, estàs en el paper de Pulp Fiction, tio. Aquí amb la pistola a la mà, amenaçant, només pots dir una mentida. Ja n'has dit 2. Vinga, a lluitar. Hòstia. A mi el moment aquell m'ha agradat. I a més que li carda 2 trets, un directament al cor, que podria disparar a la cama o el que sigui, perquè veiem que els Skrulls antibales no són. No, li carda un tret al pit i un altre no sé on. Modo ejecución. Ala, venga, siguiente. Aquí te quedes. I l'altre, hòstia, però si me'l volia carregar jo. Però està fots. Ja me l'he carregat jo. No se'l volia carregar. Se'n volia ocupar ell perquè ell no vol fer mal a la seva gent. Sí, vol matar. És com li diu que és? Li diu que és molt pacífic? No. Li diu que és molt... no me'n recordo. És igual. A l'imatge de dalt tenim una imatge de la pel·lícula Capitana Marvel perquè quan està lluitant amb el rus aquest, a Nick Fury li diu Keller en Talos. I en Keller és aquest agent de S.H.I.E.L.D. que en Talos va agafar la seva identitat per poder capturar la Capitana. Que la referència d'aquí també hi era. I finalment, cago en la puta. Jo acabava de dir que content que estic de tot a veure Nick Fury i la Maria Hill. Cago la mare. Jo mentre veia la sèrie deia que guai Maria Hill, aquesta actriu com s'ha reconvertit de com ho conocía vuestra madre. Ara la veig com una tia d'acció, m'ha molat la persecució, tindrem perquè Nick Fury no pot, tindrem a ella com a la imatge de l'heroïna fent la Sonsi, tindrem un rifirrafe maestro no. Perquè està morta de veritat? Era ella de veritat? Bueno, home, passen molts de segons i no es torna. Sí, jo també. No sé, la vostra teoria diu això. Jo al principi pensava, merda, quan estaven tots dos enfrontats, dic, mira, en Nick Fury ha vist que s'ha convertit en la Sonsis i li ha cardat 2 trets. En Nick Fury ho ha detectat. No era en Nick Fury, merda. Sí, però sempre estava pensant, mira, és en Nick Fury que ha fet això. No hi haurà res dolent. És que és el que deia en Marcos, doctor Pipa, o sigui, aquí se la veia, hòstia, que l'evolució que ha fet com a actriu i així, i a més també l'evolució que ha fet també el seu personatge dins l'UCM, no? Dius, hòstia, que bé, jo estava supercontent i... És que, a veure, la tenim en l'UCM des de la pel·lícula dels Avengers, la primera. Sí. Vull dir que la carrera que ha tingut dintre de l'univers cinematogràfic Marvel és molt llarga i que, hòstia, cada cop te la carreguis d'aquesta manera, a mi em va ser molt de greu, tio. A mi també, m'ha tocat molt de veritat. A veure què passa. A veure què passa. A més, va quedar mal el detall de les ulleres. No us sonen aquestes ulleres que porten? Sí, les ulleres d'en Tony. Tony Stark, sí. Tony Stark, sí. No ho sé, noi. Jo... Bueno, mira, ja ho veurem. Al final, que no poden aturar les bombes, esclaten 2 bombes. Impactant, també impactant, El moment que esclaten i com la gent comença a volar. Sobre aquest comentari vull afegir una coseta abans de continuar amb les bombes. Eso dice ella. Sí, no? És el que pot dir ella, potser. Sí, no, clar. El que no pot ser és que digui el contrari. Exacte. Per tant... Això, al contrari, no ho pot dir-ho. No ens fiem de ningú. I vinga, i ara venen aquells que deuen ser de Figueres, que es pensen que era època de petardos i carden 2 petardazos
a la plaça de Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Aquella escena, el que deia Filip I, aquella escena és cruenta. No. M'ha impactat, hòstia, dic, la manera com fan les explosions, com veus com vola la gent, com salta la gent, dic, hòstia, impressiona, molt ben fet, dius, collons. Deixa en silenci i llavors quan veus el tret que li foten allà dius, no, sisplau. No, a més, o sigui, ara dius, merda, o sigui, no hem parat el pla. No hem evitat res i tenim una baixa. Sí. No ho sé, jo que veig ara, esclar, els russos es pensaran que han sigut els americans. I més pensant que trobaran a la Maria Gil allà estassada al mig de la plaça Roja. Ja. Clar, llavors, ara a partir del segon capítol suposo que s'enredarà tot molt, hi haurà declaracions d'una banda i una altra, d'un president i d'una altra, i aquí és quan començarem a veure com el món es comença a emmerdar i lligarà força amb el que passarà a la pel·lícula Capitán Amèrica, crec jo. Qui és que creu que la mort de la Maria Gil és reversible? És que jo estic entre el que vull creure i el que aniria realment bé per la sèrie. I el que iria realment bé per la sèrie és? Que estigui morta. Estigui morta, ja. Per desgràcia, la Maria Gil mai va ser un personatge principal sinó que era com l'aprenent d'en Nick Fury. Durant tota la saga ha sigut com aquella persona que anava aprenent en Nick Fury. Ara havíem vist que ja no necessitava Nick Fury. Que a més li deia, tu ja no vales para esto, yo me estaba enguerrando yo, tu eres un viejo. Sense, amb altres paraules, però en plan, tu ja no vals per això. O sigui, jo no et necessito. No. Molesta amb ell i això fa que ella sigui un catalitzador i que a més la seva mort sigui una raó per l'heroi per canviar i agafar les coses diferents. No per això et deia abans que hagués sigut el moment ideal perquè ell baixés de l'estació espacial. No, perquè si no hagués... O sigui, no, per mi no té el mateix impacte. Per mi ha d'estar baix veient la guerra davant dels ulls i dient merda, perquè encara estava jo mig adormit. Perquè encara és més culpa teva. No és que no sé què, és que ha passat delante de tot. No ho sé. Però és genial. Però bueno, ja veurem a veure com es desenvolupa. Ara, tinc un dubte. Què? Dispara. Evidentment, aquests Skrulls s'hauran de frenar. A qui trucaran per frenar els Skrulls? Perquè, a veure, el que no crec que passarà és que en Talos i en Fury, ells sols, no podran pas. Necessitaran ajuda d'algú. Si fa 30 anys que els Skrulls volten per la Terra, necessitaran algú que els ajudi a fer-los fora o derrotar-los o qui sigui. A qui trucaran? Els cazafantasmes, evidentment, no. Sí. Però ja et dic jo que no vendrà la Capitana Marvel per una sèrie. No. Que no vindrà? No vindrà la Capitana Marvel per una sèrie. No, perquè això ja seria massa. Però jo entenc que algú més ha de venir. No, perquè no es fiaran de ningú. Jugaran amb la carta de sempre. Perquè és un dels problemes d'aquestes sèries corals entre l'univers Marvel. Intentem justificar per què el nostre heroi, si conoce a los Vengadores, no los usa. Per què si no truques a Thor o truques al Capitán América o truques a gent poderosa per fer tal cosa? Pues aquí van a decir, no los podemos llamar porque quizás es un Skrull. Com ho justificaran? Doncs cridaran a qualsevol dels que tinguin que cridar, serà otro Skrull i no se fiaran de nadie. Això ho veurem en el segon capítol. No serà en Falcon, no serà un dels grans, però uno de los pequeños... Falcon no crec. Uno de los pequeños serà un Skrull. Algú que puguin cridar, algú que digui, mira, cridem aquest que ens podria ajudar. Algú que surti a Falcon, aquell que havia de ser el nou Halcón. No, però aquest és un Mindundi. Bueno, però ja està. Aquest no, home, no. No ho sé. Dic exemple de nivell, no que sigui ell. No, sí, ja t'entenc. Però, clar, jo el que veig és que en Fury i en Talos, tots dos sols, encara que els ajudin en Rhodes, no en fan prou. No en fan prou. Una opció és aquesta, Doctor Pipa. Sí, també no estaria malament. No, aquesta no, aquesta. Clar. Sabem, la Rambo en principi està a l'estació espacial. Està bé. Bueno, sí. És molt aviat, és un capítol, ja haurem dimecres que ve cap on avança. Bueno, esperem que ens sorprenguin. No, jo espero algun petit cameo interessant. Això sí que ho espero. No, n'has tingut en Rhodes, tio. Què més vols? Guanyador d'un Emmy.
Sí, donem-hi. Tirem, va, tenim seccions o no? Tenim 3 seccions. Una que dues. Ens hem vingut a dalt, Això no s'ha per aquí. 3 seccions, tio. 3 seccions. I no són números, perquè no n'hi ha. No són números? No són números, no n'hi ha. És veritat, no hi ha números, tio. Quina secció tiro? Comença per la teva nova, Filiprim, va. Vinga, va, tiro intro. Va. Nova intro. Bueno, ja que no teníem números, teníem que buscar secció nova. I què millor que parlar-vos dels còmics que refereixen o parlen de Invasió Secreta i dels Skrulls. I què millor que començar per el que seria el primer gran còmic. Això ho he de tirar a vosaltres, que sabeu com l'ordinador de ràpid no ho és. Ara ja l'acabo de posar. Vinga. Comencem per la base de tot, la guerra Kree-Skrull. Aquí, bueno, l'agafat de cerca. Aquí comença tot i estem parlant d'un còmic que era de l'any, mira, t'ho confirmo, del 71. Fa 2 dies. Del 71, i està considerat el que seria la primera gran space opera dins l'univers Marvel. Encara no s'havia tocat com cal l'espai. I aquí senta unes bases. I com que tenim 6 setmanes per anar parlant, cada setmana us parlaré de diferents còmics. La setmana que ve ja us parlaré del còmic d'Invasió Secreta, però he trobat curiós parlar-vos d'aquesta perquè hi ha moltes referències, si més no curiós. A part que tu t'havies llegit en el seu moment, una piba, suposo. Hombre, i tant. Ha sigut hòstia, recordar com dibuixaven Neil Adams, tio, com he disfrutat. És un gran còmic aquest, Tio, com dibuixava aquest home, tio. Si no el teniu, està editat, un tomo aquest. Mira, el tomo que us ensenyo és aquest tomo. És un Marvel Premier, són 13,95 € i creiem que és una de les grans sagues de Marvel. A part d'això, és que estem parlant del guió en Roy Thomas, el dibuix el van intercalant en Sal Buscema i en Neil Adams. O sigui, com veieu aquí, és impressionant. I a més, hi ha referències molt curioses. Hi ha en Rick Jones, que és aquell que sempre ha acompanyat en Hulk, els Avengers, però aquí tenia la capacitat de, gràcies als braçalets famosos que porta la Capitana Marvel, i que en troba un, la Miss Marvel, aquí les bandes, aquí les tenien Rick Jones i el Capità Marvel les tenien. I s'intercanviaven el cos. Com li passen ells ho feien amb en Rick Jones. Com ho pejaven, allà on era en Rick Jones, s'intercanviava amb en Capità Marvel. I el Capità Marvel, aquí el veiem que estava a la zona negativa. I quan s'intercanvia amb en Rick Jones es troba amb la Nilus, a la zona negativa, que hem sentit a parlar últimament també dintre de l'univers Marvel. O sigui, sí, bona mare, per això vull començar amb la cara Kree-Skrull, perquè crec que és la gran base d'aquesta sèrie, d'aquesta saga. I tenim la Mente Suprema, van apareixent els nostres herois. Aquí també està molt bé, perquè aquí comença la relació d'enamorament entre la Visió i la Wanda. Aquí es començaven a sentar les bases del seu enamorament. I és molt curiós perquè en Pietro està com gelós o vol defensar sempre la seva germana. Protector, està protector. Està molt protector. El germà protector. I aquí també, llavors, cap al final de la saga, veiem que apareixien els Inhumans, també pel mig. I m'agrada molt el dibuix de Triton, el dibuix que fa aquí Neil Adams de Triton és brutal. Aquesta vinyeta és una passada. És magnífica, sí. Molt xulo, sí. Hi ha un moment que no sé qui li diu que és un amor de segunda. Diu, ¿y este amor de segunda de dónde ha salido? Però el dibuix aquest és impressionant. Veiem que la història va evolucionant. Aquí veieu en Goliat, que aquí en Goliat era nada més que en Clint Barton. És veritat. En Clint Barton aquí era en Goliat. Tenia el poder de fer-se gegant, vaja. Molt curiós recordar això. D'aquí hi ha un moment que la Mente Suprema li dona com uns poders estranys a Rick Jones que projecti els herois que ell llegia. I és molt curiós, veiem que a dalt tenim el Capitán Amèrica, en Namor. El de sota en Namor és els primers dibuixos de la Visió.
sota el Capi tenim l'antorxa humana, però no la que coneixem, sinó l'original. A l'androide. L'androide, exacte, correcte. Aquests devien ser els invasors, aquests, no? Sí, bona part dels invasors. Llavors tenim el de sota de la Visió és el Patriota, també un d'aquests superherois super oblidats i de primers que va fer el Marvel, i l'altre que porta també un traje i un símbol molt semblant és el Capità Midnight. O sigui que és molt xulo. I aquest no me'n recordo com es deia, el que sembla el motorista fantasma. Ara no me'n recordo, no m'ho vaig apuntar. Atomic Skrull? Bueno, després ja us ho diré, mentre ja ho buscaré. Aquí també en aquest... I aquell que està a dalt del que sembla el motorista no és l'Àngel? Segurament, sí. No. No? Aquell és el Capità Midnight. I, no sé, ara llavors m'ho faràs confirmar, mira. Pibe, entre aquell i el Capi hi ha un tauró. Entre aquell i el Capi hi ha el tauró. Sí. Hi ha un tauró, eh? Prou de taurons aquesta setmana, eh? No, prou de tauró. I aquí també, en aquesta saga veiem també l'aparició de Ronan l'Acusador, que es vol fer del Capità Marvel. Aquí el president que hi ha aquí dels Estats Units també és un Skrull, que vol acabar con el Alien i con los Vengadores. I aquí, el curiós, passa que no es veu la... No sé, Marco, si es pot ampliar això o no. Ho tenia que fer més gran. La referència d'aquí està molt bé perquè parla, diu... L'hombre hormiga, la Visió es queda com inerta, com morta, i ella entra dintre el cos de la Visió. Diu, esta parece Metrópolis no la de Caraclen, sinó otra. I a la següent diu que el panorama és molt psicodèlic, sembla un decorat fet per Salvador Dalí. Sí, és veritat. Aquesta part del còmic, que quan l'Ant-Man es fot a dintre del cos de la Visió, per intentar-lo reparar, és bestial, eh? Sí, i aquí també veieu el dibuix també d'aquí de Neil Adams, és impressionant. I és molt divertit, no? Recordo allò, la pel·li de l'Spielberg, com es deia, Marcos, la pel·li, la cantaven dintre un cos. Sí, ja sé que no pots dir. Però era de l'Spielberg o era de Disney? No era de l'Spielberg. Hòstia, la del... Microchip. El Mighty Microchip, no, hòstia puta, era... Sí. Bueno, el Microchip maravilloso. Sí. Microchip maravilloso. El xip maravilloso, sí, el xip maravilloso, em sembla. Bueno, el que dèiem, aquí veiem com va evolucionant tota la guerra Kree Skrull. Hi ha un detall molt xulo, molt divertit, que qui havia llegit els primers capítols dels Quatre Fantàstics... El xip prodigioso. El xip prodigioso. El que havia llegit els primers capítols dels Quatre Fantàstics es trobaven amb els primers Skrulls a la Terra i els acabaven hipnotitzant i en realitat els convertia en vaques. Ah, sí? Hosti, tant. Però això estem parlant del primer número, el segon dels Quatre Fantàstics. Doncs aquí, en Roy Thomas em va recordar d'aquests Skrulls i els tenim aquí. És boníssim. Sí. O sigui, les tres vaques són aquests Skrulls que han adoptat els poders dels Quatre Fantàstics. Vale? O sigui, vaig trobar boníssim que al cap de 10 anys algú se'n recordés d'aquests tres Skrulls que eren vaques. O sigui, gran moment que dius, hòstia, quina memòria. Però, escolta, és un còmic que assenta les bases de la guerra Kree Skrull, que jo suposo que iran veient més endavant, i molt recomanable per preu, perquè són 3,95 €, són quasi 200 pàgines, i és molt xulo. En següents setmanes us iré parlant de la guerra de la invasió secreta i de petites meravelles com aquest, Los Skrulls, Unidad Familiar, o el que ha sortit ara recentment, Invasió Secreta 2. O sigui que iré comentant totes aquestes sagues a veure què us sembla. Però si hi ha números, te les comentes, si hi ha números. Sí, jo confio que algun número hi hagi. Esperem que sí. O sigui que... Ahí lo dejo. Molt bé. Molt bé, bravo. Bueno, doncs tenim més seccions. Tenim més, Pide-ho, Marcos, va. Vinga, va, que vulguis, és igual. Jo estic pujant la meva intro perquè no volia interrompre i s'està pujant. Ja està, tinc la intro pujada. Tiro la teva intro a la meva. La teva? La que vulguis, vinga, sorpresa. Vinga.
És tan bona aquesta intro, és que la trobo tan bona. El majordom, que és un crac, el majordom. La trobo boníssima, tio, és boníssima. Escolta, ja tenia ganes de recuperar aquesta secció. Home. Amb Miss Marvel vam anar una mica coixos i amb She-Hulk ja vaig passar tot perquè no hi havia cap referència aprofitable. Llavors, aquest primer capítol, com que és una sèrie d'espies, doncs evidentment parlem d'espies. El que he buscat són, de tots els espies que han existit, doncs, parlar una mica d'algun. Per exemple, no us parlaré d'espies de ficció. Ja aplaudeixo. Per què no? No us parlaré dels espies de veritat, ni de l'Anacleto, ni d'en 007, ni de Bortelli Flema. No. L'Anacleto, gente secreto. Us parlaré d'espies que han existit de debò a la història i la feina que han fet per les seves potències, que ja veurem si algun els hi pagava més o els hi pagava menys. No sé qui és. No saps què Carmen Sandiego? No coneixes a Carmen Sandiego? No, l'hauré de buscar, no sé qui és. Hòstia! Vale. Busca-la, ja en parlarem. Va, tira. El primer. Ja veieu que les fotos són moderníssimes, El primer és Klaus Fuchs. Us n'he portat 5, Per mi, els 5 millors espies que he trobat. Quin nivell, cabron. Si n'hi ha més. Quin nivell, cabron. La secció del Novart és el que té. Sabem. En Klaus Fuchs va transmetre a la Unió Soviètica diversos secrets d'armes mentre treballava com a científic al govern nord-americà. En Fuchs va fer una sèrie d'avenços en la fissió nuclear i va formar part del projecte Manhattan. Ja sabeu que el projecte Manhattan és el que va construir la bomba atòmica. Era comunista a la seva joventut i va ser reclutat per un oficial del KGB el 1941. I durant molts i molts anys va transmetre als soviètics informació, doncs això, confidencial, sobre la tecnologia de la fabricació de les bombes i, a més, l'estat de les reserves d'armes dels Estats Units. Per tant, els soviètics tenien font d'informació. Va ser detingut el 1946 i, quan el van interrogar, va admetre que treballava per russos. Així, nois, m'heu pillat. Els secrets atòmics proporcionats per aquest senyor van tenir l'efecte més gran en el coneixement dels russos. És a dir, tota la investigació que feien els russos no hagués arribat al nivell que va arribar sense aquest senyor. Un altre artista de la violència, de l'armamentística, però què hi farem? Anem una mica més enrere. Elisabeth van Leeuw. Ja veieu que la foto és més antiga que l'anterior, Sí. Va ser una espia que va treballar en nom de la Unió durant la Guerra Civil Americana. O sigui que ja ve de lluny, això, els espies. Va operar sota l'aparença d'una treballadora de la caritat. Per una mà deia dame argo i per l'altra mà mirava de recollir tots els secrets que podia. Se li va permetre també entrar en una presó per aportar menjar i subministraments als presoners de la Unió i així recollir informació sobre els moviments de les tropes i poder-los transmetre a les forces nord-americanes. Un cop acabada la guerra, va ser acreditada per el president Grant com a font d'informació més valuosa dels Estats Units. Se la recorda com l'espia més famosa de la Guerra Civil, juntament amb una altra, Jane Bowen, em sembla que es deia, i va ser incorporada, atenció, al Saló de la Fama de la Intel·ligència Militar. Que Déu-n'hi-do. Tela, o sigui... Tela. Un altre. Aquest era més puta que bonic. Aquest ja no li movien interessos polítics ni militars, sinó que el que li movia era el caler. Ell, la seva motivació era tocar-ne de caler. Ja només de veure ja fa ràbia, mira. Ja només de veure la cara ja fa ràbia. Es diu Aldrich Ames i el 1985 va començar a subministrar secrets als soviètics a canvi de calarons calents. Finalment va rebre més de 4 milions de dòlars dels russos i al llarg de 9 anys va proporcionar als soviètics molts i molts secrets, inclosos els noms de més de 100 informants nord-americans que treballaven a Rússia. Valdric? Dels quals van ser una gran part van ser executats per russos. O sigui que
Maco, Maco, Sobre maco. les seves espatlles pesen la mort de molts informants nord-americans. Gent maca. Gent maca. Sí. L'únic que els calés els va fer servir per viure bé i això els americans van dir, què està passant aquí? Aquí passa alguna cosa. Aquest no pot viure tan bé amb el sou que té, no? Clar. Però com que era format en intel·ligència, doncs tots els detectors de mentides que anava passant, el tio se saltava perquè sabia com fer-ho. Finalment va ser detingut l'any 1994, es va declarar culpable d'espionatge i va ser condemnat a cadena perpètua. Hi ha $2 milions que encara no saben on són. Però bueno. Tot a buscar-los. Anem a buscar-la. Penúltim. Sidney Reilly. També fa cara bona persona. Un escrul. Aquest té cara escrul. Aquest és un escrul. Aquest va servir com a model del personatge d'en 007. Vale? No, com a model, vull dir de feina, no d'aspecte físic. Vale? Però no només va treballar pel govern britànic, sinó que va treballar per diversos governs. No sabies ben bé amb quin cantó treballava. Era un expert de l'engany, de l'autopromoció, de manera que en gran part de la informació sobre la seva vida tampoc és gaire fiable. O sigui que aquest sí que era un escrul infiltrat, perquè no en sabies gairebé res d'ell. Sabem que es disfressava molt, era un mestre de disfressa, com a Mortadelo, que travessava les fronteres amb molta facilitat, assumint identitats diverses, i també utilitzava el seu encant, tu mires la foto i dius, bueno, el seu encant per seduir dones de polítics, dones d'oficials militars, per tal d'obtenir informació. Hòstia, no, és que la molt grossa, devien estar... Hòstia, no. En la seva gesta més famosa, va treballar com a líder d'un grup d'intel·ligència britànic implicat en intentar enderrocar el govern de Rússia de 1917, el govern bolxevic de 1917. Va ajudar a fer un cop d'estat infructuós, va liderar un intent d'assassinat en Lenin, però el seu grup va quedar al descobert i va escapar per poc de l'arrest, assumint una identitat d'aquestes que tenia, en aquest cas la identitat d'un alemany, i es va poder escapar cap a Finlàndia. Va ser condemnat a mort i cap al 1925 va ser atret per la Unió Soviètica. Ell es va creure, la Unió Soviètica em demana, deixi'm anar, però en aquell moment va ser capturat i va ser executat. Oh, quina pena. I l'última... La Mata Hari. Margareta Gertrudis Zelle, coneguda com Mata Hari, que va ser una famosa ballarina i intèrpret que va ser executada el 1917 per espiar els alemanys durant la Primera Guerra Mundial. Va guanyar fama a París per les seves rutines, per les seves actuacions de dansa, i amb l'esclat de la guerra va acompanyar molts homes de negocis i oficials militars per intentar saber per on anava. Com que era ciutadana dels Països Baixos, i els Països Baixos eren neutrals, Mata Hari travessava les fronteres nacionals també amb una facilitat impressionant, cosa que li va facilitar passar la informació. Quan va ser interrogada per la intel·ligència britànica, va afirmar que era una espia encoberta dels francesos. Però el govern francès ho va negar, va dir, no, aquesta senyora no, je ne sais pas. Poc després, els francesos van interceptar una transmissió de ràdio alemanya que detallava totes les activitats de tots els espies, entre elles Mata Hari. I ràpidament va ser arrestada i acusada de contribuir a la mort de 50.000 persones. Que no està... Va ser declarada culpable durant un judici i executada a l'octubre de 1917 per un esquadró d'afusellament. Encara no s'ha determinat mai si realment treballava pels alemans o pels francesos. Encara no se sap. Hòstia puta. Igual per cap, igual està boja i... Perquè quan parles d'espies, el primer nom que et ve és aquest. I ja està. Molt bé, no, Pibe? Molt bé. I ja està. Com sempre, m'encanta. Hi havia ganes de no ver. Sí. Aprende con Pibe. Bueno, i ara comencem, si sembla, i tiro la meva secció, que no sabeu de què va. No sabem res.
nova secció que intentarà explicar altres Skrulls que viuen a altres universos, ¿vale? Ja està. Ai. Festes Pibe, sí, amb el kit de te lo espio. Doncs comencem. Plum. Vinga, va. Skrulls al multivers. Una guia de Skrulls d'altres mitjans. O sigui, Skrulls que han sortit no a l'univers de Marvel, sinó en otros sitios, ¿vale? Hòstia puta, petardos. Tranquil. Sí, sí. Va, som-hi. El primer document, el primer espia, el primer Skrull infiltrat és un agent secret, expert en disfresses, treballa per una agència governamental i saboteja totes les missions jugant a fer-se el tonto. De qui parlo? L'hem vist, en aquest. De qui parlo? Perdó, és que em tira petardos. Hola, carinyo. Sí. Parlo d'en Mortadelo, que és un Skrull. Hi ha prova gràfica i tot. Perdoneu, un segon. Tranquil. Això és el que passa quan tiren petardos. Ja. El dia que no toca, que tampoc està preparat, i passen coses. Carinyo, tranquil. Ja està. Perdoneu, En rigorós directe. En rigorós directe. Continuem. Hi ha un altre agent secret. En Filemón. Hi ha un altre personatge que... Tinc un altre document. Un altre agent secret que sempre intenta fer creure al seu company que no hi ha alienígenes i que totes les seves històries són paranoies. Distreu de trobar la veritat. Però el seu nom ja el delata. I a sobre és pel roja. No et fiquis amb els pèls roges, al tanto. Parlem-ne. Agent secret pel roja? Sí. Sempre intenta fer creure que no hi ha alienígenes. L'Skrulli. Home! L'Skrulli. L'Skrulli. I tant! L'agent Skrulli. L'agent Skrulli. Aquesta... És ximplant. Skrulli, no. I... No. Document número 3. Tenim encara un tercer document d'un altre agent infiltrat que era expert en sabotatge, amb gran dots d'investigació, feia servir la adorabilitat per passar desapercebuda i sempre moria algú allà on anava ella. Home, aquesta em sembla que ja la sé, Era la Jessica Fletcher, que també és un Skrull. Està claríssim. L'altre dia en parlàvem de la síndrome Fletcher, en el programa. Per això allà on t'anava, moria algú. Sí. Per això us dic jo que hi ha aquesta cosa que em queda clara, que jo aniré endavant en altres universos, altres cosetes, i cada setmana intentaré portar-vos un o dos Skrulls infiltrats a la nostra societat que intenten passar com a altres personatges, però que estan ahí, haciendo de Skrull, sembrando el caos. Claríssims, aquests. Bona secció, promet també. Pues jo crec que ja ho hem parlat tot. Sí. Em sembla que no ens hem deixat res. No, per ser el primer capítol prou bé, a veure cap on tirem ara, a veure en quines sorpreses ens portaran. Sí, ja tinc ganes de ser dimecres, jo. Ja. Tinc moltes ganes de saber com continua la cosa. Ara, evidentment, hi haurà la confrontació als Estats Units-Unió Soviètica pels atemptats i veurem més diplomàcia. I la Guerra Freda, en Nick Fury no podrà convidar cerveses per aconseguir que la Guerra Freda no es cali. Ja ho veurem, a veure. Jo ja tinc ganes, Sí, moltes. Recordem que la setmana que ve tornem el divendres, a l'horari habitual, a les 10 de la nit. Anirem tornant i fem programa els divendres i ja està. Jo arribaré un pèl just que ja haurà començat, ja aviso ara. Bueno, deixarem en Pibe sol, perquè jo igual no vinc i ja està. Hòstia, Déu. No, perquè com que la meva bona empresa ja fem horari d'estiu i tanquem a les 10. Vale. I em toca tancar. Tens una mica just, Sí, per arribar a les 10 no arribes, però bueno. Has de córrer molt. No passa res. Faré com un flash. Arribaràs abans de sortir. Avui l'he començat a veure i no, Jo m'estava plantejant demà anar al cine, no sé, ja veurem. Jo sí que no.
Bueno, nois, jo desconnectaré aviat perquè tinc un problema de gos i de petardos. De fet, ja estem. Sí, per això. O sigui, fem una raid, si vols, Filip Prim. Ho estava mirant, no hi ha cap canal que segueixi en concret per fer la raid avui, o sigui que em sap greu. La setmana que ve. Gràcies a tu, bona merda, i a la gent del xat per fer-ho sempre tan amè, tan entretingut, i moltes gràcies a vosaltres per seguir-nos. I divendres que ve més, i esperem que millor. Exacte. Esperem que vegeu. Vinga. Va, despedim, adéu. Vinga, moltes gràcies per escoltar-nos. Ha sigut un plaer. Que apliquem el seu companyi. Adéu. Adéu. Saluda. He dit adéu 3 cops ja, eh? Vinga. Perfecte.